presento una compositora que s'anomena Beatrice Price. Ella és d'origen estatunidenc, o sigui, dels Estats Units. Va néixer a Arkansas. Bé, ella va ser una compositora molt important, però no només va ser compositora, va ser pianista, organista i pedagoga musical. I què vol dir això de pedagoga musical? Vol dir que ensenyava música. Bé, a part d'això, ella era d'origen afroamericà. Què vol dir? Bé, doncs que tenia arrels africanes. I això li permetia combinar música d'estil afroamericà, com pot ser el blues, i estils diversos com el romanticisme. Agafava estos dos estils, els mesclava com una batidora i d'ahir eixien les seues grans obres, que recomano que escolteu, perquè recordeu, les dones compositores estan molt oblidades, però per a nosaltres no ho estan tant, perquè estem aprenent-ne moltes. Bé, la sinfonia que anem avui a treballar en percussió corporal és la sinfonia número 1 en mi menor, més concretament el tercer moviment, que es diu Jugadans. I és super rítmic i veureu que us divertireu molt. Així que esteu preparats? Llistos? Ja!